És una bona notícia que la Cort Suprema Europea digui que és dubtós, però aquí mos quedam, vull dir, mos facilita massa les coses. En el final has de planejar d'un en un i has de demostrar que allò no era transparent, simplement és allò, que la informació que tu tenies no era dient per prendre la decisió. No, exactament el mateix que les clàusules sol. Sí, no, però jo no enviaria des d'aquí aquest missatge, perquè el missatge de que és difícil, primer, el missatge del cost, tenint en compte que ara hi ha el que se diu una indústria litigiosa, que jo entenc que és positiva per l'usuari si sap triar, perquè aquí ja no pots triar qualsevol abogat, perquè no serà una via directa, tenim molta lluita jurídica i s'ha de plantejar de forma molt... No és algo estàndard, s'ha de plantejar molt bé, però els costos d'interposar una demanda ara són molt baixos, el manco la interposició inicial són molt baixos, per tant això no ha de dissuadir a ningú de posar una demanda. I segon, curiosament i paradòxicament, i això ho sé perquè som perito de part i per tant estic en molt de judicis, la defensa jurídica dels bancs és molt dolenta, perquè ja no utilitzen, de fet han externalitzat... No, és pitjor, és molt pitjor la defensa jurídica de la banca que la defensa jurídica que tenen ara a disposició els clients afectats, perquè curiosament han externalitzat. La majoria de despatxos ja no són abogats del banc i són despatxos que els hi paguen poc, els bancs paguen poc a la seva defensa jurídica, per tant la defensa jurídica és bastant pèssima. Tot i això, evidentment tenim un camí i una lluita i no és automàtic, però el més important és que el tribunal, la Cort Europea, mos ha dit, ha tornat a corregir el nostre Tribunal Suprem, el nostre Tribunal Suprem va dir molt pro banca, desgraciadament, va dir que no podíem ni entrar a analitzar a nostres jutges la transparència de l'IRPH, que com que era un tipus d'interès legal, pues, així queda, i la justícia europea ha dit que no, senyors, se pot entrar a analitzar si se va comercialitzar adequadament. I jo, llevant ja el tecnicisme i simplement posant-me en una posició de dir, escolti, el banc hauria de ser el primer interessat en comercialitzar en els seus clients el que els seus clients necessiten i, sobretot, explicar-los. Si RPH sempre, històricament, és més alt, perquè si RPH inclou tots els costos de les hipoteques que tenen els bancs, més, a més, un diferencial. Aquest tema, pràcticament ningú, contrataria un IRPH si hagués tingut la informació de com evolucionava passat si RPH més un diferencial de 0,25, per exemple, en comparació a Euribor més 1. Ningú, perquè sempre ha estat més car. Per tant, aquí, tot i que haurem de demostrar-ho, la pràctica ens diu que no se contrata IRPH perquè no és un diferencial competitiu. És una hipoteca més cara sempre. I aquí és on hi ha la clau. La banca no va comercialitzar RPH com una, diguéssim, un complement o una possible elecció a Euribor. Va comercialitzar CRPA perquè era més car. I el client, rarament, a excepció de que no aconseguís hipoteca cap altre banc a Euribor, no hagués contratat CRPA, que això és la clau. La clau és que la banca comercialitzava una cosa que el client no sabia que era, o no sabia el que era, o no sabia que era més car que Euribor.